sento que tot s'ha acabat, que no s'hi aixeca el cap. Què passarà a Catalunya quan s'independitzi? Si ens faran fora d'Europa, perquè evidentment quedem fora d'Europa, no ens deixaran participar al Festival de l'Eurovisió, no ens deixaran entrar a Euro Disney. Què passarà amb això? Doncs bàsicament el dret internacional estableix el principi de continuïtat dels tractats en cas de secessió. Què vol dir? Que els tractats internacionals signats per l'estat predecessor, en aquest cas Espanya, i en vigor en l'estat successor, és a dir, Catalunya, en el moment de fer efectiva la independència, passen directament a l'estat successor. Aquest no se'n pot desdir, no se'n pot desvincular, però els seus membres tampoc el poden fer fora, ni tampoc el pots renegociar. Tal com ha estat acordat i aplicat a Catalunya, així mateix l'has de continuar aplicant. Principi de continuïtat internacional dels tractats. Aquest principi, que és fonamental, té però algunes excepcions. Per exemple, els tractats constitutius d'organitzacions internacionals. En principi no hi ha una regulació sobre la matèria, sinó que el que fa el dret internacional és enviar-nos a cada tractat de cada organització internacional. I sí que hi ha una excepció que ens afecta, que és la d'aquells tractats que, per ser membre dels quals, es necessita la votació unànime dels seus membres. I amb això s'agafen aquells que diuen que Catalunya quedarà automàticament fora de la Unió Europea. Molt bé, doncs això ho veurem. De fet, els tractats constitutius de la Unió Europea no preveuen què fer en cas de secessió d'una part d'un territori d'un estat membre. I per tant, en principi, hem de pensar que no hi ha un mecanisme directe d'expulsió d'un territori pel fet d'haver-se secessionat d'un estat membre. L'estat espanyol ho sap i, de fet, a principis d'any va voler introduir una modificació en els tractats constitutius de la Unió Europea precisament per expulsar directament a Catalunya si s'independitzés. I això la Unió Europea ho va aturar. Per què? Perquè si s'hagués introduït aquest mecanisme, que no s'ha fet, però si s'hagués introduït, hauria estat d'aplicació no només pel cas de Catalunya, sinó pel cas de tots aquells territoris amb la mateixa situació que nosaltres. Per exemple, imagineu-vos què hagués passat amb Flandes. Flandes, si s'independitzés de Bèlgica, clar, Flandes, capital Brussel·les. Brussel·les, seu de les institucions de la Unió Europea. Clar, allò que és absurd pels flamencs també és absurd pels periquitos i pels del Barça. I bàsicament el que es tractaria, evidentment, és de negociar amb la Unió Europea ja no només la nostra adhesió, sinó com ens repartim el deute de l'estat espanyol. Mentre durin les negociacions, Catalunya, en principi, hauria d'assumir el seu propi deute, aquells 42.000, que en realitat són 46.000 milions d'euros, que són aproximadament un 22 o un 24% del nostre producte interior brut. Mentrestant, mentre negociem, el titular del deute de l'estat espanyol és l'estat espanyol. I fins que l'estat espanyol no reconegui la independència de Catalunya, és l'estat espanyol qui ha d'assumir el seu deute. I mentre França o Alemanya no reconeguin la independència de Catalunya, què ens estaria dient França, per exemple, si no reconegués la independència de Catalunya? Doncs ens estaria dient que per ella, per França, aquí només hi ha una única entitat sobirana, que és el Reino de España. Vale. Pues, mentre tu només reconeguis el Reino de España com a única entitat sobirana, el deute que el Reino de España té amb tu li has de demanar al Reino de España, no a mi. M'explico? I és més, mentre no ens reconeguin com a estat independent, ens estan dient que per ells nosaltres som una regió d'Espanya i per tant membre d'un estat membre de la Unió Europea. És a dir, que en el pitjor dels casos tampoc passaria res. I ja, per acabar, ensenyar-vos això. No sé si es veurà gaire bé. Aquestes dues primeres el·lipsis representen tots els països que formen part de la Unió Europea i dins dels quals hi ha uns quants que formen part del sistema monetari europeu. D'acord? Aquesta segona el·lipsi representa horitzontal, aquesta segona el·lipsi representa els països que estan dins del sistema de Schengen, que no és una organització internacional i és un espai de lliure canvi de béns, mercaderies, capitals, etc. Aquesta altra d'aquí, en petit, és una altra organització internacional de caràcter comercial. Aquest altre cercle d'aquí, en gris, en gran, que engloba gairebé tots els països excepte Suïssa, és l'espai econòmic europeu.
també un espai de lliure canvi. Aquesta altra d'aquí és la Unió Aduanera Europea, de la qual són membres Turquia i Andorra. I finalment el Consell d'Europa. Déu-n'hi-do, quina complicació, oi? Doncs res, això no és res, això és la punta de l'iceberg de tots els tractats internacionals que hi ha a nivell europeu. Davant d'això i davant del que abans havíem convingut, on situaríem a una Catalunya independent? Doncs m'he pres la molèstia, que no ho era tant, de fer-ho, i jo més o menys la situaria aquí. És a dir, la situaria dins de l'espai de Schengen, perquè Schengen és un tractat que no és constitutiu de cap organització internacional i que no es necessita l'aprovació del reste de membres per ser membre del tractat de Schengen, simplement s'aplicaria directament a Catalunya. No s'ha ni de renegociar. El mateix passa amb l'Espai Econòmic Europeu, amb la Unió Aduanera Europea, etc. Quedarà per veure què passa amb l'euro. Si Catalunya pot continuar utilitzant l'euro malgrat no estar dins del Banc Central Europeu, això ja serà qüestió del procés de negociacions. Només comentar-vos una qüestió que fins ara molt poca gent té en compte, i això està molt més ben explicat en el llibre. Normalment, quan s'ajunten dos territoris amb un estat i cada un d'aquests territoris prèviament tenia la seva pròpia moneda, a l'ajuntar-se suprimeixen una de les monedes i fan que la moneda de l'altre territori serveixi per tot l'estat, que és el que va passar amb la pesseta l'any 1868, com acabo d'explicar. Quan al cap de 100 anys o 150 anys aquests dos territoris se separen, pregunten de qui és la moneda? Doncs de cadascú la seva. Si ens haguéssim independitzat en vigor amb la moneda, amb la pesseta en vigor, la pesseta era nostra. I Castella, o la resta d'Espanya, hagués hagut de restituir la seva antiga moneda. Los extersos, los gallifantes, los floripondios, el que volguessin. És a dir, cap problema, cadascú. Però el que no pot fer un territori quan es secessiona d'un altre és apropiar-se de la seva moneda. La pregunta és què passarà amb la sobirania monetària de l'estat espanyol que s'inclou dins del sistema monetari europeu. Doncs això és la resposta al llibre. Jo per part meva espero que poc o molt us hagi interessat i per part meva ho deixaria aquí. Moltes gràcies. Vull agrair a tots vosaltres que heu vingut aquí aquesta tarda de diumenge. Tots els que som aquí sabem que la independència serà difícil, perquè l'estat espanyol ens ho està impedint. Amb amenaces, amb por, amb mentides i amb violència. Violència verbal, però violència. Però també sabem que no tenim alternativa. Si volem continuar sent catalans i catalanes, si volem continuar com un poble diferenciat, necessitem un estat. Perquè l'estat espanyol no ens vol com a catalans. I ens ho ha dit, ens ho ha demostrat. Per tant, nosaltres no tenim alternativa. La independència per a nosaltres no és una opció, és una obligació. L'estat espanyol jugarà brut, molt brut, perquè no aconseguim la independència. I és un estat fort, poderós, que té recursos, que fa molts anys que és un estat i nosaltres no en sabem. Hem anat durant molts anys amb el lliri a la mà i continuem anant. L'estat espanyol intentarà dividir-nos i realment a nosaltres tampoc cal que ens diguin gaire cosa perquè ja en tenim fama de dividir-nos. Hem estat molts anys amb això. Per tant, haurem d'estar molt alerta. Intentarà difamar i desprestigiar els nostres líders. I no només els polítics, alcaldes, regidors, sinó també a totes aquelles persones de la vida civil catalana que donin suport a la independència i també
a l'ANC, a l'Assemblea Nacional Catalana, també ens intentarà desprestigiar. Intentarà comprar-nos i no sabem a qui, ni quan, ni com. I ens coaccionarà i ens farà xantatge. Però a mi, més por que el desprestigi, que el xantatge, que ens vulguin comprar, el que em preocupa més és quan ens diran que ens estimen. No rigueu, no. Ens diran que ens estimen. Faran un canvi d'estratègia. Encara que ara ens sembli mentida, ho faran. Perquè no us penseu que ells no tenen assessors i que no tenen estrategues, que no els diuen el que han de fer. Ho saben. A mi molts companys em diuen, cada vegada que l'estat espanyol fa una declaració en contra de Catalunya, de l'ensenyament en català, i cada vegada que diuen aquests disbarats, això ens fa més independentistes. Però no ens enganyem, això ens fa més independentistes a nosaltres, que ja ho som. Ens cohesiona com a país. Però és que aquests missatges no van adreçats a nosaltres. Aquests missatges van adreçats a aquestes persones que sí que tenen dubtes, que tenen por i que es poden arribar a creure que els farem fora de Catalunya, que es poden arribar a creure que es canviaran de nom. És a dir, no van aquests missatges a nosaltres, no us penseu que són per nosaltres. Ells saben a qui van adreçats aquests missatges i fan mal i creen dubtes. Per tant, canviaran d'estratègia i ens diran que ens estimen i ens diran que no poden viure sense nosaltres, que és veritat, i ens diran que fa 300 anys que s'estan equivocant, que tenim dret a fer el referèndum, que som una nació, que canviaran la Constitució i les lleis perquè puguem votar, que a partir d'ara respectaran l'ensenyament en català i ens diran que ens donaran el pacte fiscal. I això serà molt preocupant. I aquest moment és quan haurem d'estar més units que mai, perquè nosaltres sabem que ens estan enganyant. I en aquest moment haurem de recordar que durant 300 anys ens han enganyat sistemàticament, que l'estat espanyol mai no ha complit cap pacte dels que ha fet, que ens ha traït una vegada darrere una altra. Nosaltres ho sabem, però hi ha molt bona gent en aquest país que se'ls pot arribar a creure. Per tant, aquest moment serà un moment molt i molt perillós, que haurem d'estar alerta. Per això l'objectiu principal de l'Assemblea Nacional Catalana és consolidar el vot independentista i arribar a totes aquelles persones que no són independentistes encara perquè no els ha arribat el nostre missatge, però que ho poden arribar a ser. I hem de consolidar aquest vot perquè quan arribi el moment del referèndum, la pressió política, mediàtica serà tan forta, tan insuportable, que serà un moment molt dur per tots. I no només de fora, també aquí. Tindrem pressió dels nostres amics, dels nostres veïns, a la feina, companys, amics, perquè hi ha molta gent que encara no és independentista i que voldrà que no assolim la independència. Per tant, què hem de fer? Consolidar el vot independentista, consolidar el vot de totes aquelles persones que ja han dit que en un referèndum votarien sí la independència i donar-los arguments, perquè arribat el moment no facin ni un pas enrere, perquè ho tinguin clar. Això és el que hem de fer. I hem d'arribar especialment a aquelles persones que encara no són independentistes perquè el nostre missatge no els arriba. No hem pogut parlar amb elles. No hi hem pogut. Totes aquelles persones que tenen dubtes. I això és una feina molt important. Hem d'anar a buscar-los a les entitats. Hem d'anar a parlar amb ells. Hem de mirar la manera d'entrar-hi amb el nostre missatge. I què els hem de dir? Els hem de dir que comptem amb ells, que aquest país també és seu, que farem un procés absolutament democràtic i pacífic, que això vol dir acceptació de la voluntat de la majoria i reconeixement del dret de la minoria. I els hem de dir que per nosaltres la independència no és un fi,
és un mitjà perquè tots visquem millor. Tots, els que són independentistes i els que no. Els que votarem independència i els que no. I els hem de dir que aquest país, sempre que ha avançat nacionalment, ha avançat socialment, que no entenem l'avanç nacional sense l'avanç social. I els hem de dir que per ser català no cal renunciar a res, que no els farem triar. Els hem de dir que no és incompatible sentir-se espanyol o francès o italià o urdú amb la independència de Catalunya, perquè la identitat personal de cadascú és intransferible. Poden sentir-se com vulguen, no han de renunciar a res. Nosaltres només els demanem que formin part, juntament amb nosaltres, amb un projecte de futur, amb un projecte de país, que treballem, que ens ajuden a construir un país millor entre tots, més lliure, més pròsper, més digne, que també és la seva responsabilitat perquè aquest país també és seu. Els hem de dir que aquí és català qui vol ser-ne, que nosaltres comptem amb ells, que tot just ho hem de fer, que aquest país l'hem estat construint entre tots i que hem de continuar construint-lo, que la independència no és una qüestió de llengua, no ho és. No ho és. Hi ha moltes persones que parlen castellà i que són independentistes i que volen un futur millor per a aquest país. Hi ha moltes persones que parlen català i que no ho són, que volen que aquest país continuï espoliat. No és una qüestió de llengua. I els hem de dir que el castellà també és una llengua de Catalunya, perquè hi ha molts catalans i catalanes que parlen castellà. El nostre projecte és un projecte inclusiu. Nosaltres no trenquem la cohesió social, per nosaltres tots som catalans. Parlem la llengua que parlem i ens sentim com ens sentim. I els hem d'explicar. I els hem d'explicar que nosaltres no anem contra ningú. No anem contra Espanya. No hi anem. Nosaltres anem a favor dels catalans i catalanes. No hi anem. I els hem de dir que Espanya és un gran país, que se'n sortirà de la crisi tan bé com qualsevol altre. I que ens sentim més a prop dels pobles d'Espanya perquè hem compartit estat durant molts anys i molt més a prop de Saragossa perquè ha format part amb nosaltres durant molts anys de la Corona d'Aragó que no pas de molts pobles d'Europa. Que nosaltres no volem mal a ningú, no malparlem de ningú, no anem contra ningú, no hi anem. No hi anem. Nosaltres, amb la manifestació de l'11 de setembre, vam posar Catalunya al món. Vam projectar una imatge de Catalunya d'un poble cívic, democràtic, amb voluntat de ser. I nosaltres som la imatge de Catalunya. Per això no malparlem de ningú, ni difamem a ningú, ni volem mal a ningú. Perquè nosaltres tenim un projecte de país inclusiu, d'un país millor. I els hem de dir que nosaltres esperem tots junts construir aquest país millor, que tenim una responsabilitat històrica que molts pobles la tenen. Molts pocs pobles tenen aquesta oportunitat històrica. Nosaltres la tenim. Nosaltres la tenim. Jo sempre dic que fa molt pocs dies encara, molt poc temps, mesos, de la gran manifestació de l'11 de setembre i no tenim la perspectiva històrica suficient. Però quan la tinguem, quan hagi passat una mica més de temps, ens adonarem del que vam aconseguir entre tots. Perquè sempre que s'han produït processos d'independència ha estat després d'unes guerres o perquè els poders econòmics ho han volgut. I nosaltres ho aconseguirem per la voluntat del poble. I això és un èxit. Això és una cosa extraordinària. És la democràcia des de baix. Per tant, nosaltres som un exemple per Catalunya i un exemple per al món. Democràcia de base. I això és el que hem de continuar demostrant. Nosaltres això és el que hem de demostrar. La imatge de Catalunya que projectem al món. Estem fent una batalla. Estem portant a terme una batalla a camp obert i a cara descoberta, però sense armes, i per això podem guanyar. Perquè nosaltres tenim la raó, tenim la democràcia i tenim la voluntat de ser. I això és el futur. Tenim un projecte de futur.
I malgrat que estem patint una crisi i una situació molt greu, tenim il·lusió en el futur, esperança en el futur, i això és fantàstic. Un poble il·lusionat és el millor que hi ha. Un poble amb esperança de futur, i això és el que som. Hem avançat molt en els últims temps. En 6 mesos, jo recordo perfectament, el mes de juliol, el mes d'agost, abans de la manifestació, que totes les persones que en aquell moment estaven treballant i fent la marxa per la independència, si ens haguessin dit que el mes de gener estaríem on som, no ens ho hauríem cregut mai. Mai. Hem avançat molt. I ara, d'aquí 3 dies, el nostre Parlament farà una declaració molt important, molt. Una declaració de sobirania. Amb aquesta declaració, què volem? Hem de demostrar a Catalunya i al món que som un poble sobirà i lliure i que només nosaltres podem decidir el nostre futur. L'Assemblea Nacional Catalana volem que aquesta declaració tingui el consens més ampli possible. És molt important que hi hagi consens, perquè sabem que l'estat espanyol estarà en contra del nostre procés, però si fem aquesta declaració serà una presentació davant de la comunitat internacional, serà un precedent molt important el dia que haguem de fer el referèndum. Però també us volem dir una cosa, aquest consens no ha de ser l'excusa per rebaixar la declaració, no ho ha de ser. Per tant, què us demano? Què us demanem? Que estem disposats a treballar i a aguantar, i serà molt difícil. Però també us vull dir una cosa. Estem fent un projecte de futur importantíssim. Serà la cosa més important que farem a la nostra vida col·lectiva. No hi ha res més gran que aconseguir la llibertat del nostre poble. És un honor molt gran que tindrem, aconseguir tots plegats la llibertat. I a més, ho hem de fer amb bona cara, contents. Primer, perquè no hi ha ningú que s'apunti a un projecte on hi ha gent amb mala cara, trista, decebuda, enfadada. Ningú. La gent vol formar part de projectes on la gent està contenta i s'ho passa bé. Doncs hem de fer bona cara. I després, perquè serem uns privilegiats, serem els que veurem per primer cop la independència d'aquest país i tenim l'oportunitat de construir entre tots un país millor, més pròsper i més digne. I això és un fet extraordinari. Per tant, hem d'estar molt contents d'arribar on som i molt orgullosos d'aquest poble, que malgrat que fa 300 anys que ens volen destruir, encara hi som. Encara hi som. I això és perquè la nostra voluntat de ser, la nostra força és tan gran que no ens poden aturar si estem units. És que no ens poden aturar si estem units. Per això us demano que malgrat els intents de divisió, malgrat que ens voldran destruir, malgrat que ens voldran dividir, hem d'anar tots junts plegats, junts. Govern, institucions i poble. I si ho fem així, res ni ningú ens podrà aturar. Res ni ningú. I junts aconseguirem honor i glòria per a Catalunya i demostrarem la nostra dignitat al món. Moltes gràcies.
aquí.